Avui jugarem al caca-xaf. Vinga, som-hi. Hola, amics. Avui jugarem en el caca-xaf. Anem a obrir-ho. Per què té plàstic, això? És per una altra banda. Ah, vale. Aquesta banda és... Ai, vale. Ui. La caja me odia. Oi! Instruccions. No tenim que llegir-les. Jo me les vaig llegir. La ruleta per veure quantes passes o si podem moure una caca. Ah! Dos. Tres. Oh! Quatre. I cinc. Oh! L'has esclafat! L'has esclafat! I tindré que passar el corregador. No sé com es diu. Recorregut, vinga. El recorregut, que seran 5 passes. Ah, com a mínim 5 Que passes, bé, eh? pensava que me sortiria això, que és moure la caca. Vale, 5 passes, res més, fàcil. Ara, una passa. Dues passes. Ai, 3 passes. Com vas, com vas? Ah! Oi! 4. Has de fer una més, com a mínim. 5. Oh! T'has salvat! Toma ja. Casi trepitjo una caca. Sí. Ahora le toca a mi mami. Yo voy a tener a flipar mi venganza. Eso está mejor. O sigui, t'ha tocat 4 passes, mínim de 4 passes, i em mouràs les caques d'allà. ¡Mi venganza! Esta es mi venganza. Mi venganza saldrá mejor. Ja sé com puc començar? ¡Ya! Ja. Vale. Cachis la mar. Ai, fàstic, estatueta! Què fas? Estàs per aquí? Traïdora? Fas? ¡Pisa aquí, pisa aquí! ¿Qué pisa? ¿Qué pisa? ¿Qué pisa? Un altre! ¡Mi venganza tenida de protección! Hasta sent com a l'olor, tu! Ai, quina angúnia! Espero que us ho hagueu passat molt bé jugant amb mi al caca-xaf. I la meva mamà ha trepitjat tantes i s'havia quedat tan enganxada així, puf! Aquest de ser molt graciós.